a poder respetar la voluntat de les famílies a triar la llengua base que vulguin per als seus fills, els centres podran decidir de les hores que tenen addicionals per organitzar activitats de suport, activitats de reforç per a determinats alumnes que requereixen un treball específic, en fi, per a fer desdobles. Podran utilitzar aquestes hores per a respectar la llengua triada per les famílies. Per tant, estan dient ja en claretat, i això està escrit en l'ordre. Clar, diuen els centres en funció de la seva autonomia podran. Podran? Què vol dir? Que el centre que se diga que no, que vol mantenir els reforços tal com es tenia organitzats, que vol mantenir les classes desdobles en els diferents grups tal com es tenia previst, que això es produeix sobretot en el cas de secundària, de primer, segon, tercer, quart de secundària, haurà de dedicar aquestes hores a desdoblar en valencià i castellà una àrea determinada per a respectar la voluntat, O sigui, estan dient també, per tant, que no pensen posar cap professor addicional per a poder donar resposta a esta consulta trampa que estan organitzant. També n'hi ha dubtes respecte a quan es produeix la votació i què implicacions té en la trajectòria del teu fill o de la teua filla. La votació es produirà ara, el del 25 de febrer al 4 de març, i votaran totes les famílies que tenen el seu fill escolaritzat en infantil, en tots els cursos de primària i en primer, segon i tercer de secundària obligatòria, per a decidir en quina llengua cursarà, en totes les excepcions que he comentat, en els casos que respecte, al curs següent. I aquesta votació, aquesta assignació a un grup en una llengua base determinada es mantindrà, en el cas d'infantil i primària, fins al final de la primària, fins a que arriben a sisè. I en el cas de secundària, és que voten de primer, segon i tercer, fins a que finalitzen quart de secundària obligatòria. En tots aquests anys, encara que s'hagin arrepentit de l'opció triada, bé per les conseqüències que està tenint, bé per la configuració del grup que s'ha produït, no podran canviar, a no ser que en l'altre grup, si hi ha més d'un grup en el centre, o en altre centre, hi hagi places vacants a la llengua en la que es vol canviar. Si no, es mantenen ja fins al final. Això, en la pública, quan es produeix el canvi, en general, llevant d'alguna excepció, al passar de sisè de primària, que és el segon moment en el que es produirà la votació, quan passen de sisè de primària a primer de l'ESO. Els alumnes que estan en sisè de primària votaran, en principi, si van a canviar de centre, perquè els centres que no van a canviar de centre, els centres concertats, moltíssim d'ells, no tornaran a votar, ja ho tindran fins al final de l'ESO. Si van a canviar de centre, votaran per a poder determinar com es configuren els grups en l'institut al que van acudir per a primer de l'ESO. I també, de nou, en funció dels resultats dels centres adscrits, ja veurem com s'organitzen aquests grups en les característiques que ja he comentat abans. I aquest és l'altre moment de la votació. Per tant, no n'hi ha més que aquests dos moments. Al principi, però clar, després ja ve el que és el desgavell absolut. Tots els anys hi haurà votació. Quan? En el moment de les famílies que s'incorporen per primera vegada en un fill al sistema educatiu. O si tenen un germà major, doncs per segona vegada o per tercera, però en fi, quan s'incorpora el seu fill o seva filla al sistema educatiu. Que ahir no serà votant com ara el mes de febrer, no. Serà en el moment d'admissió, quan demanen instància per a que el seu fill o la seva filla siga admès en un centre, posaran la llengua base que volen, en principi, en el centre que demanen en primer lloc. I clar, això què vol dir? Que tots els centres que tenen més demanda que oferta participaran en la determinació de la llengua base un mogolló de famílies que després no van estar matriculades en el centre, perquè han demanat aquest centre però l'han donat un altre. I resulta que acudiran a un altre centre en el qual no han participat en la votació. O sigui, el desgavell és absolut. En resum, crec que és una llei que no ve a resoldre cap problema, perquè no hi havia problemes més enllà d'algun centre concret en alguna zona determinada en tota la comunitat. Per tant, no va resoldre cap problema perquè no existien aquests problemes. Va crear problemes on no hi havia, problemes de debat entre les famílies i el professorat. Entre el professorat que ja es comencen a parlar de que en funció del resultat de la consulta qui donarà el grup en valencià i qui donarà el grup en castellà. Problemes de disminució de recursos
de ayuda a les famílies al desaparèixer la gratuïtat del llibre de text en un parell d'anys. Problemes en quant a que disminuirà també el professorat que té la possibilitat d'organitzar activitats de reforç, desdobles en els alumnes. Per això demanem, con la immensa majoria de la comunitat educativa, que es retire esta llei, que es retire esta consulta i que deixem de crear problemes on no existeixen. I centrem-se de veritat en els problemes reals que té el sistema educatiu valencià, en la necessitat de que s'incrementi el professorat i que d'una vegada complisquen la sentència que s'estan negant a complir, a pesar del manament del Tribunal Superior de Justícia, que redueixen i tornen i continuen reduint la ràtio de manera progressiva en tots els nivells i etapes educatives, que promouen més suport als centres educatius per a temes fonamentals, com són avui tot el relatiu a la salut mental i altres qüestions que cada vegada estan més presents al nostre sistema, que d'una vegada donen suport específic a les famílies i a l'alumnat, al professorat dels centres afectats per la dana que estan absolutament abandonats, que deixen de retallar ja en les infraestructures educatives que han paralitzat un mogolló d'obres i estan dient barbaritats que faria falta, diguem, una conferència per a poder explicar-les. Per tot això crec que facin d'una vegada cas a lo que està demanant avui la immensa majoria de la comunitat educativa i es centren en els problemes reals que tenim en l'educació en la nostra comunitat per a continuar millorant la qualitat, que és l'obligació de qualsevol governant. Gràcies.